I l'Ajuntament d'Andratx ha obert un expedient per infracció urbanística al marit de la batlessa del municipi, Càtia Ruarc. Tal com publica avui el diari Última Hora, Montserrat Alemany, marit de l'actual batlessa, va executar obres sense llicència en aquesta finca, que està en una zona protegida amb la categoria d'àrea rural d'interès paisatgístic. Les feines es varen fer els anys 2009 i 2010. El promotor ha aprofitat les dues llicències menors per fer obres de més envergadura, com l'ampliació d'una terrassa o la construcció de tres volums annexos i uns porxos, entre altres obres. Les irregularitats foren detectades arran d'una inspecció de l'Agència de Disciplina Urbanística del Consell de Mallorca, que informa l'Ajuntament perquè ha iniciat l'expedient. La batlessa d'Andratx no ha volgut avui valorar el cas.